En aquest vídeo veurem com actualitzar les aplicacions instal·lades en el nostre dispositiu amb Android. Accedim a la configuració del dispositiu i busquem l'apartat Actualitzador d'aplicacions del sistema. En aquest apartat podem veure les aplicacions que disposen d'una actualització disponible. Les podem actualitzar una a una o totes a la vegada, segons ens convingui. És important que periòdicament anem actualitzant les aplicacions que ho requereixin.